Bon dia, fem un repàs de les notícies més destacades. Aquesta setmana la prima de risc espanyola ha arribat als 600 punts i el deute públic ha superat el bilió d'euros, una xifra que suposa ja el 97% del producte interior brut. El president del govern ha volgut tranquil·litzar els mercats i ha assegurat des de Roma que l'estat espanyol donarà la màxima prioritat al pagament del deute. Així mateix, la caiguda del mercat immobiliari segueix arrossegant l'economia a la baixa. En aquest sentit, la taxa de pobresa ha arribat al 22% i l'atur ja supera els 5 milions de persones. Per altra banda, el nerviosisme que genera la incertesa de l'economia ha afectat l'IBEX, que finalment ha seguit un 1% després de la 5% durant el dia d'ahir. Al tancament, l'indicador selectiu va registrar 6.127 punts i va frenar les fortes caigudes al parc espanyol. Pel que fa al panorama polític, l'oposició ha criticat durament el govern i l'ha acusat d'irresponsabilitat. Què passa? Que no paguem els deutes aquí o què? La motxilla. Va! Així m'agrada. Ves com no és tan difícil fer les coses bé? Veure els postres? Què? Però què és això? Realment així et penses que em pots pagar tot el que em deus? Mira el que faig amb la teva merda. Doncs ara, pels interessos, em deus 2 entrepans i 2 postres. 2 entrepans? Però la meva mare no me'n farà 2. Doncs si 2 et semblen molt, que siguin 4. I si segueixes fent de la tonta, arribaràs a 3.000 entrepans i serà culpa teva per no pagar el que em deus. Va. Sobretot, anar avançant el treball i si teniu dubtes, comenceu-los a plantejar. Ja podeu anar al pati, ja. Però és que no sabia que... I una pregunta, el treball més o menys quan ha de durar? Com a mínim 10 pàgines, no? Heu d'explicar moltes coses. Merci, fins després. Adéu. On aneu? Si voleu entrar a jugar, m'haureu de pagar. Què porteu a sobre? No tinc res. I tu? Jo tinc això. Porta cap aquí. Tu pots passar, però tu no. Demà porta'm un entrepà i ja veurem. Però què s'han cregut aquests? Que el pati és seu o què? Ja. Papà! Adéu! Senyor Fonollós. Algú sap què és el deute extern? No? Quan un país té un deute extern amb un altre país o amb un banc o amb un organisme multilateral, especialment si aquest país
està empobrit. Aquest país està en una situació de dependència. És molt freqüent que aquests països o aquests bancs o aquests organismes aprofitin aquesta relació de dependència per imposar les condicions al país i obligar-lo, per exemple, a obrir l'economia a productes d'aquest país o també a privatitzar o a vendre les empreses públiques. Totes aquestes coses, a què contribueixen? A empobrir el país. El més contradictori és que aquests països pobres moltes vegades ho són fruit del colonialisme d'aquests països rics que els estan deixant aquests préstecs enverinats. Això és molt injust. Els deutes sempre s'han de pagar? Un deute no es pot pagar quan atempta contra les persones. És a dir, si el pagament d'un deute s'anteposa a la vida de les poblacions, no pagar no és un dret, és que és una obligació. El primer que ens hem de preguntar quan hi ha un deute és si realment és el nostre deute. Si realment hem estat nosaltres els responsables d'haver-lo contret. Hem de mirar i preguntar qui té un deute amb qui? Realment som les poblacions les que ens hem endeutat? O han estat els altres que amb l'excusa del deute han exercit el seu poder en benefici propi? Hem de ser crítics. I qüestionar-nos la culpa aliena que ens volen imposar. Un deute és il·legítim quan no s'ha contret pel nostre benefici. Un deute és il·legítim si atempta contra la nostra dignitat. Un deute és il·legítim si se'ns treu el que és nostre en benefici d'una minoria que té el poder. Si un deute és injust o il·legítim, és el nostre deure no pagar-lo. Ningú li deu res a ningú pel fet de viure. Què? T'has recordat de...
will remain loud as they came. Our city sleeps, but we're making noise, and voices will remain loud as they came.